Àngel Font i Eugènia Vieto, que em farà la presentació, però com la que després també podrem dialogar, són dos persones que tenen molt a dir, no? I que el món de les entitats socials, que són els que fonamentalment avui estem aquí, sense masses persones que s'hagin afegit des del món de lo públic, doncs un discurs de societat civil, de filantropia, d'iniciativa social, ens hi sentim còmodes, i ens hi sentim còmodes quan, a més, doncs, aquest discurs pot ser especialment intel·ligent. Àngel Font, fa molts anys que ens coneixem, considerem que és un professional qualificat, una persona amb una base humanista i de compromís personal important, i amb una gran categoria humana, no? I això, doncs, sempre suma quan un ha de fer una intervenció. I, a més, en aquests moments, amb la doble responsabilitat, no? Amb la responsabilitat de la presidència d'aquesta organització europea, FILEA, que és la suma, la síntesi de les dues grans agrupacions de fundacions i entitats filantòfiques a nivell europeu, i que, a més, ens planteja una intervenció amb un títol tan suggerent com el paper de la filantropia europea en el marc de les crisis superposades del segle XXI. Per tant, només el títol ja és tot un repte, no? I Eugènia Vieto, a part també de bona amiga, és una professional reconeguda amb una trajectòria excepcional, en especial en l'Escola de Negocis ESADE, on va arribar a ser directora, i en un període gens fàcil, en el que vam compartir, a més, força reunions en el marc de la Universitat Ramon Llull, i que en aquests moments, doncs, ha assumit la presidència de la Coordinadora Catalana de Fundacions, el que també diu molt de la seva categoria humana d'acceptar una responsabilitat en aquests moments des del voluntariat d'una organització que té la seva rellevància a casa nostra. Per tant, penso que tot això assegura que l'acte d'avui serà de nivell i que serà, doncs, un petit repte intel·lectual pels que hi podem assistir. Passo, doncs, la paraula a Eugènia Vieto, que farà la presentació del ponent d'avui. Moltes gràcies, Josep Oriol. És un plaer realment estar aquí amb vosaltres. Moltes gràcies per la teva presentació. És veritat, vam compartir 8 anys als òrgans de govern de la Universitat Ramon Llull, i per tant estic molt contenta de tornar a compartir un acte important aquí a aquest fòrum social de la Fundació Pere Tarrés. Jo, abans de presentar el ponent, l'amic Àngel Font, sí que m'agradaria, ja que tu has esmentat el tema de la Coordinadora Catalana de Fundacions, jo vaig assumir la presidència després d'un gran president que va tenir la coordinadora durant 8 anys, que va ser el Pere Fàbregas, que va fer una gran labor realment, i va deixar una coordinadora absolutament ben ordenada i amb moltíssima projecció. Però vaig assumir la presidència el mes de juny, i tot i que jo vinc del món fundacional, perquè SADE és una fundació, i això em va permetre conèixer molt com funciona una fundació, quin és el seu paper, entendre que una fundació, en definitiva, el que s'ha de comprometre amb la societat i amb els seus fundadors és a complir la missió i a tenir un propòsit de servei, no? I per tant, jo venia del món de la Fundació SADE, però quan vaig aterrar a la Coordinadora Catalana de Fundacions, primer vaig estar uns anys a la Junta, vaig descobrir un món que impressionant, d'una grandíssima rellevància per l'economia dels països i per la societat, i que realment val la pena recordar-ho de tant en quant, perquè jo diria que són les grans desconegudes. La gent parla de la Fundació Pere Tarrés, la Fundació Pasqual Maragall, ara estàvem parlant de la Fundació Pasqual Maragall, qualsevol altra fundació, però
No es coneix, no es té consciència de tot l'impacte que tenen les fundacions i de com és d'important abordar uns temes de filantropia en el sector fundacional. En primer lloc, per donar una pinzellada, la Coordinadora Catalana de Fundacions és l'única entitat catalana que agrupa, que representa, que defensa els interessos de les fundacions amb les administracions públiques i amb altres organismes públics i privats. Avui en dia agrupem a més de 700 fundacions, estem pel voltant de les 720 fundacions, de les més de 2.000 fundacions actives que hi ha a Catalunya. I és important posar de manifest que aquesta forma jurídica, la de les fundacions, ha anat creixent al llarg dels últims 10 anys d'una manera molt rellevant. En pocs anys s'ha multiplicat per 2 el nombre de fundacions que hi ha, i que hi ha fundacions de molts àmbits. Les més nombroses són les sanitàries i les de socials, les fundacions d'àmbit social, però després també tenim les fundacions d'educació, tenim les fundacions de recerca i tenim les fundacions de cultura. Per tant, veiem que les fundacions estan en uns àmbits tremendament importants de la societat i que sobretot es preocupen per necessitats concretes, i necessitats concretes que l'administració pública per si sola no pot arribar-hi perquè no té els recursos, no té tampoc els mecanismes, no té la flexibilitat potser de fer-ho, i que en canvi són absolutament necessàries com a complement de les tasques que fa l'administració pública i també el món privat. Dit això, només per donar 4 xifres abans de presentar, perquè heu vingut no per escoltar-me a mi, sinó per escoltar l'Àngel. I per tant, no voldria robar el protagonisme a l'Àngel. Però mireu, en la Coordinadora Catalana de Fundacions publica cada 2 anys l'observatori, l'informe econòmic, l'Observatori de Fundacions, que està a la coordinadora, publica l'informe econòmic de les fundacions. L'últim, que va ser en l'any 20, amb les dades de l'any 20, el vam publicar en l'any 22, perdoneu, el que deia, a les xifres que posava a sobre la taula, és que de les més de 2.000 fundacions actives vol dir que presenten els comptes regularment d'una manera legal, auditades, etc. D'aquestes més de 2.000 fundacions actives, aquestes ocupen a 90.000 persones que estan en contracte. Això és moltíssim. 90.000 persones contractades és un 2,6% de l'ocupació total a Catalunya. I a més, amb un fet molt rellevant que estàvem ara comentant aquí amb el meu company de taula, amb el Tomàs, que durant la pandèmia l'evolució del nombre de persones contractades, que la tenim i la presentem en l'informe i el podeu consultar a la nostra web, de l'evolució del nombre de persones contractades en el moment de la pandèmia, entre el 2020 i el 2022, es va disparar, va créixer tot el que va disminuir l'ocupació en l'empresa privada. Això què vol dir? Que va ser un moment en què es necessitava que hi haguessin organitzacions que atenguessin determinades necessitats i problemàtiques socials, i es van crear més fundacions, es van ocupar més persones. Però a més d'aquestes 90.000 contractades, col·laboren amb aquestes 2.000 fundacions 40.000 voluntaris. Per tant, estem parlant de 130.000 persones a Catalunya que s'estan preocupant de problemes que són rellevants per la societat i que tenen un impacte en 37 milions de serveis oferits a persones beneficiàries. Tenen una gran importància en l'aportació al PIB de Catalunya, també tenen aporten un 1,6% al valor afegit brut, i per tant, bueno, ja amb això el que volia dir era la importància del sector fundacional i també la importància de que hem de treure pit d'això, no? I hem d'anar explicant quina és la nostra labor. Avui el títol d'aquest fòrum és el paper de la filantropia europea en el marc de les crisis superposades del segle XXI, que d'unidó al segle XXI tot el que ens va deixar. Esperem que ja s'hagin parat les crisis, però no té pinta de que això pugui parar. La filantropia que és un factor molt rellevant per la sostenibilitat econòmica
de les fundacions. Les fundacions viuen dels propis ingressos que generen amb els serveis que donen, doncs, per exemple, aquestes fundacions que fan algun tipus de producte o de servei que venen a altres empreses, que venen a altres organitzacions, però després també les seves fonts d'ingressos provenen de de subvencions públiques, de les administracions públiques i de donacions. Si agafem la part que no prové de la venda dels seus serveis, només el 27% prové de donacions. I això és el que suposo que l'Àngel ens parlarà. Per tant, hi ha un gran repte, tot i que el món fundacional s'ha professionalitzat molt en el tema del fundraising, ha fet grans avenços de com plantejar estratègies de fundraising que siguin eficients, però jo crec que queda un camí molt llarg per recórrer. Pues bé, jo amb això acabo una mica la introducció de parlar del món fundacional, i sí que ara passaré a presentar el nostre ponent. Moltes gràcies, Àngel, perquè vas ser tu que em vas trucar i em vas dir, mira, em faria il·lusió que et presentessis. Ens coneixem des de fa molts anys. Hem coincidit amb diferents plataformes en moments diferents de les nostres carreres professionals. L'Àngel Font, per no ser menys, també té relació amb la Ramon Llull, perquè és doctor en Economia per la Universitat Ramon Llull, llicenciat en Ciències Químiques per la Universitat de Barcelona i diplomat en Direcció d'Empreses per EADA Business School. Va començar la seva trajectòria professional en una enginyeria mediambiental, encara que de ben d'hora es va incorporar a Intermón Oxfam, on va ocupar diverses posicions directives. Primer, coordinant els programes a l'Amèrica Llatina i posteriorment com a adjunt al director general, des d'on va actuar com a coordinador de la integració dins Oxfam i com a responsable de la planificació estratègica. Més tard, s'incorporà a Caixa Catalunya per dirigir la Fundació Un Sol Món, on va impulsar programes de microfinances, inserció laboral i habitatge social. Va ser vicepresident de la European Microfinance Network en representació de Caixa Catalunya. El 2010 es va incorporar a la Fundació La Caixa, compatibilitzant funcions de suport al desenvolupament estratègic amb la posició de gerent de l'Institut de Salut Global i IS Global. El 2012 va ser nomenat director de Persones i Estratègia i actualment és director corporatiu impulsant el nou Caixa Research Institute. Al maig del 2020, molt recentment, va assumir, com ja comentava el Josep Oriol, la presidència de l'European Foundation Center, actualment es diu FILEA, en representació de la Fundació La Caixa. Per tant, jo crec que té totes les credencials, té tota l'experiència, tot el know-how que ha anat construint al voltant del tema que avui ens parlarà. D'acord, Àngel, moltes gràcies. Moltes gràcies, Eugènia. Hola, bona tarda, sentiu? Moltes gràcies per aquesta presentació tan amable. I gràcies a tots, gràcies per ser aquí. Veig moltes cares conegudes i em fa especial il·lusió. Permeteu-me que d'una forma especial saludi a dues persones que estan aquí davant i que representen també força, són culpables. Penso en l'amic Jaume Lanaspa, en el moment que jo em vaig integrar a la Fundació La Caixa era el director general i per tant ets el culpable, Jaume, que jo sigui aquí. Gràcies també per ser-hi. Avui president d'UNICEF aquí a Catalunya i moltes més coses que podia dir això, que no podia acabar, de tot el que tens. I també a la senyora Esther Planas, també amiga, també, i sos directora general de la Fundació La Caixa. Gràcies per venir. Estic de veritat content de ser aquí, perquè abans ho comentava amb el Josep Oriol, a mi m'ha tocat està en aquest fòrum diverses vegades, la major part doncs, de vegades on sou vosaltres, algunes vegades fins i tot fent preguntes, algunes potser incòmodes al ponent, i fins i tot m'ha tocat fer el paper que ha fet l'Eugènia, però mai havia fet això, i per tant va ser també una sorpresa que m'ho donessis. I per tant vull agrair de forma especial al Josep Oriol i a la Fundació Pere Tarrés per aquesta oportunitat, i per reconèixer un moment el paper que heu tingut com a Fundació Pere Tarrés sent el referent per la infància, per l'educació en el lleure, per la igualtat d'oportunitat dels infants. Crec que això és molt important. I fins i tot, si em permet, per reivindicar la figura del Beat Pere Tarrés, al qual, i m'hi tornaré a referir,
però crec que tots li devem també alguna cosa més del que li hem prestat atenció. I voldria parar un moment d'atenció també a agrair-li a la professora Eugènia Vieto l'amable presentació que m'ha fet, bàsicament perquè quan la vaig trucar li vaig demanar que fes el que ha fet, vull dir que per tant de treure'm protagonisme cap, però sí em semblava que si anàvem a parlar d'organitzacions, de fundacions, en el meu cas ara europees, tenia molt sentit que també poséssim les de casa nostra damunt de la taula. Per tant, gràcies per acceptar acompanyar-nos durant aquest tema. I a més, us he de dir que, encara que no em tocava presentar-la amb ella, però jo només vull fer una referència a la... Per mi és una persona que sempre he admirat per la teva trajectòria professional. Crec que t'ha tocat posar el tema del lideratge femení en primera instància. Segurament, jo t'he sentit dir més d'una vegada que t'ha tocat ser la primera de moltes coses, segurament la primera estudiant o la primera professora, sens dubte la primera directora d'una escola de negocis en el nostre entorn. Per tant, és una persona que sap el que vol dir trencar sostres de vidre i crec que això, vaja, a tots ens ha d'ajudar també a entendre. Per tant, gràcies de veritat. I alhora, i així acabo amb la taula, però jo estic molt content de que hi hagi debat en els temes socials, però també vull agrair molt a una institució com El País que ens ajude a fer visibilitat en aquest tema i crec que el sector social en necessita més. Per tant, el compromís de tants anys que teniu amb aquest fòrum també és d'agrair. Avui per això hem vingut a parlar de filantropia, ho parlaré, de veritat parlaré de filantropia, i especialment en aquest temps de crisi. Darrerament és una paraula que estem potenciant i ara us vull explicar per què i sobretot la distinció o l'èmfasi que en fem de filantropia respecte a fundacions. No? És evident, jo ho sento així, que la fundació és el millor vestit jurídic per fer filantropia, el millor. Però és veritat que també es pot fer filantropia des d'altres òrgans jurídics. Es poden fer filantropia des de persones a títol personal, associacions, corporacions també en poden fer. Però, sens dubte, el vestit que més li escau a la filantropia és el de fundació. I per això l'estem utilitzant i reivindicant. És una paraula molt antiga, perquè ve de l'antiga Grècia, etimològicament significa pues, l'amor a la humanitat, però s'està convertint de rabiosa actualitat perquè d'alguna manera, què volem dir per filantropia? Tot aquell conjunt, la definim, tot aquell conjunt d'activitats d'iniciativa privada pel bé comú. Si l'hem de definir d'una forma curta, la fem així. Tots aquells esforços, ja siguin econòmics, que ho acaben sent, però també d'altres capacitats. Hi ha algunes entitats que tenen un edifici, potser és l'edifici el que posen com al servei de la societat, o temps dels seus voluntaris, o coneixements generats, qualsevol d'aquestes capacitats que té la societat a títol privat i que les posa a nivell del sector públic, perdó, de la vida pública, del bé comú, no tant del sector públic, i per tant, més o menys a mi mateix. Això és el que en diem per iniciativa. I en diem iniciativa privada i, per tant, no pública, d'una forma expressa. Històricament, de fet, la filantropia és prèvia al mateix concepte d'estat o al mateix concepte d'administració pública. A casa nostra, a Catalunya, tenim constància de fundacions en l'antiga edat mitjana. Però que avui estiguin operant, per exemple, tenim la fundació de l'Hospital de Sant Pau, que és només del segle XV, i fins i tot, si anem més enllà, l'Hospital de Figueres, que també és una fundació, és una mica anterior. Està bé que no tot passi a Barcelona. Jo reivindico els que som de comarques, diguem. Però l'Hospital de Figueres és del segle XIV i ha un funcionament ininterromput com a fundació des de llavors. Un comentari més sobre el títol que us heu fet referència, i jo ja veig que he generat massa expectatives, però us vull confessar que quan em veu demanar un títol, jo pensava, pues, què farà la filantropia en els propers anys? I em semblava que ja estava bé, però per donar-li una mica més de boato, vam posar això de les crisis concurrents, que és cert, però a més les vull repassar d'una forma més precisa. Jo crec que els que tenim alguna edat ens havien ensenyat a classe que una crisi és allò que passa d'una forma sobtada, després d'un període estable, i que normalment ve
bé, a posteriori torna a haver un període d'estabilitat, i és en la crisi que es transformen les coses i que avança la societat, no? I estàvem acostumats a això, a definir les crisis exactament així, com allò que passa entre estabilitat i estabilitat, però aquesta regla del segle XXI no es compleix, diguem, i per tant hem de reaprendre coses, no? Només amb aquestes dues dècades del segle XX ja hem vist com se'ns van acumulant les feines. De fet, vam arrencar el segle amb la pitjor crisi econòmica, financera i bancària que recordàvem. L'anterior, hauríem de remuntar-nos un segle anterior, abans. Va seguir, i quan no la teníem resolta, els temes climàtics van aparèixer amb una força ja molt important. Feia poc que semblava que ja anàvem pel camí de l'estabilització, ens apareix la pitjor crisi sanitària, també potser en un segle, que mai podíem, penso, jo no me la podia imaginar, malgrat que algú l'havia predita, però jo no me la podia imaginar. I des de llavors ja hem tingut una altra guerra a Europa, cosa que tampoc potser alguns de nosaltres no haguéssim previst mai, una crisi energètica, que pensàvem en els llibres que era una cosa que havia passat als anys 70 però que no tornaria a passar, una escalada de preus, quan semblava que també aquest tema ja no ho tornàvem a veure. I aquí podíem citar també la crisi de migracions, que ha estat present al llarg de tot aquest temps i que sembla que la tindrem molt temps aquí. I insisteixo, cap d'aquestes crisis ha estat completament tancada. Quan ha aparegut la posterior, amb això em referim amb el món complex que ens toca viure, que és un món en què no podem mirar la societat amb un únic driver, amb un únic punt, sinó que hem d'analitzar-lo des de molts punts de vista. Però us he de prometre una cosa, que quan van situar lo de les crisis concurrents fa poques setmanes, poc podia imaginar-me jo que n'havíem de fer-hi una altra. I una altra que ja és tornar a començar amb la cua, perquè tornem a estar enmig d'una crisi financera i de confiança bancària important, que només s'ha deixat pel camí tres bancs, de moment. De moment, ja espero que no hi hagi gaires més, espero que no hi hagi gaires més. Per tant, temps turbulents, aquest és el context en què ens toca, diguem, treballar el món de les fundacions, de la filantropia, i d'alguna manera és, jo crec que sentim una crida o una petició de donar un pas endavant, intentar fer una aportació en aquest món complex, no? Té molt a veure en pugui prendre riscos nous, perquè segurament si continuem fent les coses com ho hem fet fins ara no canviarem les coses, no? Per tant, un rol nou que es demana també en aquest tipus d'entitats, un rol nou. Us dono un exemple molt concret que va passar l'any passat. En el mig de la tramitació per part de la Comissió Europea del Pla d'Acció per l'Economia Social, que segurament molts de vosaltres coneixeu perquè us afecta en el vostre dia a dia, va ser la primera vegada en aquest document, després d'alguns anys de parlar amb la Comissió, que va incloure la Comissió Europea, insisteixo, la filantropia com un key partner, és a dir, un actor principal o clau per l'execució d'aquest pla d'acció de la Comissió Europea per el desenvolupament de l'economia social a Europa. No havia passat mai. Érem un actor, diguem, invisible, si em permeteu dir la cosa. Ho érem per diverses raons. Una, perquè jo crec que moltes fundacions no volien tenir visibilitat, perquè a vegades diem, com més se'ns conegui, segurament més peticions ens arribarà i haurem de dir que no més vegades, és una mica incòmode, però alhora perquè hi havia tota aquesta dicotomia de lo públic i lo privat i no apareixia, no? I en això vull fer referència a una frase que a mi em va cridar molt l'atenció quan vaig llegir fa un temps una de les últimes entrevistes que se li va fer al Jeff Reichs, que és va ser el CEO de la Fundació Bill i Melinda Gates, va ser l'últim CEO que venia de Microsoft. A partir de llavors ja va venir la Sue Desmond-Hellman, que és oncòloga i que havia sigut rectora de la Universitat de Califòrnia, i ara ho és el Mark Sussman, que és un periodista i que tota la seva trajectòria és a Nacions Unides. Però insisteixo, el Jeff Reich va ser l'últim directiu de la Fundació Bill i Melinda Gates que provenia dels quadres directius de Microsoft. A ell li pregunten: quina diferència hi ha entre gestionar una gran companyia a gestionar una fundació? I en general diu, poques diferències, perquè al final ens toca gestionar. N'hi ha una, que les companyies, o en el seu cas a Microsoft que feia la referència, tenien uns indicadors molt clars
quan les coses anaven bé i quan deixaven d'anar bé, que eren sobretot les vendes, l'acceptació dels productes, la relació amb el mercat. La relació amb el mercat et posava a lloc ràpidament, deien Reichs. I jo quan vaig arribar a la Fundació no trobava en lloc quin indicador me podia donar el mateix punt d'apreciació. I vaig dir, finalment el vaig trobar. I em va costar. I aquest indicador és escoltar les crítiques. Ell diu, vam aconseguir un mecanisme perquè no ens fes del tot mal escoltar les crítiques, però escoltar les crítiques, analitzar-les bé, era la font per conèixer si eren acceptats els nostres projectes, els nostres programes, etc. Em va semblar una afirmació molt intel·ligent i en la mesura del que puguem les intentem aplicar, diguem, però no és fàcil. No és fàcil escoltar-les, a vegades les crítiques estan formulades d'una forma que no et permet entendre-les, sinó és simplement crítica per la crítica, però insistir això que aquí hi ha un punt que jo crec que ens convé molt avançar. És una gran lliçó, perquè una més gran visibilitat, que és el rol que li toca a les fundacions ara, comporta més gran responsabilitat. És així, tindrem una major responsabilitat. I per tant, jo personalment crec que les fundacions, la filantropia, serem objecte de majors crítiques en el futur. I no crec que sigui del tot dolent fer-ho si som capaços de veure-les com una oportunitat i no com un problema, una amenaça. Insisteixo que jo, quan me trobi la primera que em critiquin la feina que he fet jo, suposo que em costarà d'acceptar-la, però insisteixo que jo crec que en aquí hi ha una part molt important de com situar les nostres institucions a escrutini del conjunt de la societat. És important. Voldria un moment també parlar-vos de FILEA, que és la institució, com s'ha dit, que presideixo des de fa uns anys. FILEA és un acrònim, Philanthropy Europe Association. Jo he descobert aquests anys que a Europa hi ha una gent molt creativa, especialment a l'hora de trobar acrònims, perquè jo no soc capaç de fer això. FILEA és el fruit de la fusió de dues entitats, la European Foundation Center, l'acrònim és EFC, és avorrit aquest, i l'altre se diu Donors and Foundations Networks Europe, però l'acrònim és molt divertit, es diu DAFNE. La ninfa dels arbres de la mitologia grega. Jo aquesta creativitat per buscar noms no la tinc, he buscat la gent que té perquè vull estar sempre al seu costat. IFC aplegava 200 fundacions europees. Certament les més grans hi eren, però també n'hi havia de més petites, però era allà on totes les grans hi érem, per dir-ho. I en canvi DAFNE era on aplegava una trentena d'associacions de fundacions de diversos països. Hi havia l'alemana, hi havia la belga, d'Itàlia n'hi havia dues, hi havia l'espanyola, etc. Al vell mig de la pandèmia, era l'estiu del 20, se'ns va acudir trobar-nos, ens vam poder trobar un moment. No sé si recordeu que entre el 20 de juny i el 3 o 4 de juliol hi va haver una petita finestra de normalitat que es va acabar de seguida. Després van començar les onades aquelles que no paraven de tenir onades, però en aquest moment vam poder trobar-nos a Brussel·les amb els representants de les altres entitats i vam començar un procés que va trucar ben bé dos anys d'assemblees, reunions, temes legals. Només us vull dir una cosa, jo crec que si algun de vosaltres es queixa del feixuc que és la normativa legal al voltant de les fundacions i associacions a casa nostra, que crec que és bo fer-ho, us planyo si heu de tractar amb els belgues, perquè jo d'advocats i de notaris belgues he quedat fins al monyo, però ho hem aconseguit i ara realment ja vam aconseguir fusionar aquestes dues entitats, que eren de dret belga totes dues perquè estaven basades a Brussel·les. De fet, amb el que em va tocar tractar aquest tema, que era el president de DAFNE, és un alemany, el Felix Oldenburg, en aquell moment era el secretari general de la Bundesverband Deutscher Stiftungen, perdó, ho he llegit, però ho he de dir així, és l'Associació Alemanya de Fundacions, segurament la més poderosa des del punt de vista de quantitat i de múscul financer, no?, l'Alemanya. I fèiem una broma que potser a l'acabar el procés havíem d'escriure un llibre de com fusionar dues entitats per Zoom, perquè la quantitat d'hores de pantalla van ser molt grans, diguem, perquè ho vam aconseguir fer tot, quasi bé tot, per vídeo trucada. Però insisteixo, com dèiem, fa un any que vam aconseguir juntar aquestes dues coses. Aquestes fundacions no són de la Unió Europea, sinó de la definició més àmplia que té el Consell d'Europa a nivell europeu. Per tant, hi ha el Regne Unit, hi ha Suïssa, hi ha Turquia, hi ha tots els països de l'est que no formen part encara de la Unió. Som l'altaveu
per tant, d'unes 10.000 fundacions que estan representades dintre de Filé, ja sigui directament o indirectament a través d'aquestes associacions. No? Però no són totes les fundacions, també ho deia abans l'Eugènia, referint-se al cas català a Europa, que ens consti tindrem al voltant de 150.000 fundacions, és el que veiem. A nivell d'ocupació, l'ocupació ve a ser un 1,5 de la força laboral, per tant, a Catalunya estem per sobre de la mitjana a nivell de creació d'ocupació vinculada al sector, i també, evidentment, estem parlant de milions de voluntaris vinculats amb això. El moviment econòmic també és molt gran, 60.000 milions d'euros de pressupost anual consolidat, si suméssim totes, i uns 500.000 milions d'actius i endowments, si els poguéssim arribar a sumar tots. Per tal de conèixer bé el procés, per conèixer bé tot el que passa a dintre de les fundacions, i aprofitant aquells anys de pandèmia, vam fer un conjunt de recerques i enquestes per entendre una mica com està afectant també la pandèmia. I us vull fer 5 cèntims d'aquelles troballes, d'aquells temes. Sobretot en les conclusions de l'emergència. Com ens vam adaptar amb les fundacions, com se van adaptar a la pandèmia. La primera tendència de canvi i que s'està mantenint avui és que la col·laboració entre fundacions va augmentar. La col·laboració entre fundacions va augmentar. Jo crec que veníem les fundacions de treballar bastant autònomament, vèiem de trobar el nostre nínxol, era un enfocament que no volíem trepitjar el terreny de l'altre. Jo crec que la Covid-19, juntament amb les altres crisis que he dit, jo crec que ens va fer veure a tots que treballar sol és impossible enfrontar els problemes que tenim davant i que potser tenim alguna oportunitat si ens juntem. Per tant, la col·laboració entre fundacions també dintre de la Unió Europea ha augmentat i sembla que s'està consolidant. La segona és que la col·laboració entre fundacions i administracions públiques, i aquesta és una tendència no només de casa nostra, insisteixo, sinó del conjunt de la Unió o del conjunt d'Europa, la col·laboració entre fundacions i administracions públiques també ha augmentat. Jo aquí m'agrada referenciar una anècdota que per mi és important quan hem situat, quan parlem de que la filantropia pot tenir un element de catàlisi. A mi és un concepte que m'agrada molt, evoca el meu passat químic. La catàlisi reconec que és un dels processos que més me va encantar quan vaig estudiar la carrera, que és allò que em veus dos reactius que estan junts i no es mouen, no fan res, i afegeixes una mica d'un pols màgic, que és l'enzim, si és un procés biològic, o és un catalitzador, si és un procés més químic, i de cop i volta fa la reacció i la realitat ens transforma. És una metàfora que a mi em sembla que m'agrada molt per fer el que hauríem de ser també les institucions. I els dos reactius a mi m'agradaria que fossin el sector privat i el sector públic, que gràcies a la filantropia aconseguim fer anar endavant la vida. Però en aquest cas hem comprovat que hi ha més col·laboració i per tant més possibilitat de fer catàlisi. La tercera conclusió: hem detectat canvis importants en la relació entre les fundacions i les entitats receptores, els receptors dels ajuts. I bàsicament van la línia de guanyar amb flexibilitat, agilitat i també amb confiança. En el mig de la pandèmia jo crec que va ser una necessitat de canviar els ritmes, de canviar els terminis, no tot podia ser tan quadriculat, i això, els terminis per passar comptes, la conversió de fons més marcats, que sempre volíem que estiguessin, els meus euros que es quedin molt marcats cap a on han d'anar, a disponibilitats una mica més àmplies, simplificació de processos. Això ha passat i sembla que ha passat per quedar-se. També sembla que ha passat per quedar-se. Tant de bo sigui una de les collites positives de la pandèmia. Un exemple concret, jo, si us permet, ho podria entendre en el programa Caixa Pro Infància, segurament el programa més important, no, segurament no, el programa més rellevant des del punt de vista de l'esforç econòmic que fa la Fundació La Caixa, i que en el moment de la pandèmia va respondre amb un canvi important de procediments, va anticipar pagaments, va flexibilitzar terminis i va permetre que el conjunt de xarxa d'entitats, també vosaltres, entenc que també hi formeu part, pogués mantenir l'activitat en unes condicions molt difícils com estava, no? Una altra part de l'estudi estava fixada no tant en l'emergència, sinó més en el futur. A què ens dedicarem en el futur? I aquí també us vull dir que els temes que van sortir més citats a què es dedicarà la filantropia en el futur van ser tres, d'una forma destacada: clima, desigualtats, democràcia.
clima, desigualtats, democràcia. És cert que vam haver d'ajuntar diverses coses de les respostes de les enquestes, però al final aquestes conclusions, com les l'hem retornat, la majoria de les fundacions que havien participat s'hi han vist reconegudes. La resposta davant de l'emergència climàtica, des de molts punts de vista diferents, es percep ja com una urgència que afecta els temes socials, afecta els temes econòmics. Per tant, ja no és un tema només dels mediambientalistes, permeteu-me que ho digui així, amb el sentit més especial de la paraula, no? I també us vull dir que això és tan més important, la sensibilitat pel clima, com més al nord d'Europa estàs, com més al centre i al nord d'Europa estàs. En canvi, el segon apartat, el de desigualtats, que jo crec que també és clarament percebut com un tema molt important, perquè continua creixent la pressió migratòria a Europa i ho continuarà fent, i perquè continua havent moltes dificultats en l'estat del benestar, només cal veure aquests dies com les protestes que tenim en el cor d'Europa, a França, no, per exemple, al voltant d'aquests temes. Aquest tema és tan més important com més al sud d'Europa estem. Per tant, els portuguesos, espanyols, italians, grecs, aquest tema li donem una importància inclús més alta que l'altre. La tercera qüestió, democràcia, ho és per tothom, però també té un gradient geogràfic. Aquesta és tan més important com més a l'est d'Europa anem, perquè hem vist que els hi va la supervivència, algunes tendències totalitàries són clarament manifestes en alguns d'aquests països, i per tant inversions de filantropia en l'àmbit de la llibertat d'expressió o de la lluita contra aquestes tentacions totalitàries són tan més importants en aquells països. Per tant, tres tendències que afecten a tothom, però que potser tenen aquests èmfasis territorials dintre del conjunt d'Europa. Voldria acabar aquest repàs del tema de les fundacions europees amb tres tendències, perdó, he dit tres conclusions d'emergència, tres de futur, i ara tres tendències de la manera de fer filantropia en el futur. La primera tendència passa per una major integració entre l'activitat filantròpica externa, les activitats, els donatius, les subvencions, els programes, els museus que tinguem, les convocatòries que fem, tot això el diem l'activitat filantròpica, una major integració amb les inversions que fan que aquesta maquinària rutlli, en la part econòmica, amb el cor econòmic de les fundacions, les inversions, les companyies on s'inverteix, etc. Penso que durant força temps hem viscut com una separació mental d'aquests dos mons, no? No sabíem d'on venien els diners, però els aplicàvem. Jo crec que en aquest moment a Europa hi ha una tendència a parlar de les dues coses. Les dues coses és el mateix. Necessitem fons, endowments, digue-li com vulgui, inversions que generen diners per la filantropia. D'alguna manera, jo crec que hem aplicat malament aquella cita evangèlica que deia mira que la mà esquerra no sàpiga fer el que fa la mà dreta. Jo crec que en aquest cas ho hem de saber, dreta i esquerra, és com dues cares de la mateixa moneda. Per tant, conceptes com inversions d'impacte, com venture philanthropy, tot el tema d'incorporar la dimensió econòmica a l'activitat filantròpica és important. En aquest sentit ve la segona tendència, un nou nom de fundacions que hem batejat com a Enterprise Foundations o fundacions empresarials, que són aquelles fundacions que són propietàries d'una empresa. Vull dir, avui la Fundació La Caixa ho és propietària a través del seu braç inversor d'una companyia que és CaixaBank i d'altres. Aquest concepte no és nou, de fet tenim exemples que són centenaris a Europa. Una fundació com un mecanisme estable de ser un propietari responsable d'un negoci, el rendiment econòmic del qual permet continuar fent activitat filantròpica. Hi ha molts exemples d'aquests a Europa, encara que altre cop em situaré més cap a l'eix nord d'Europa. Però tenim companyies tan conegudes com IKEA a Suècia, Lego, Carlsberg o Novo Nordisk a Dinamarca, però també Bertelsmann o Bosch a Alemanya. Són grans corporacions, també podria parlar de petites companyies que també n'hi ha, però aquestes són marques molt conegudes, totes elles són propietat d'una fundació. La majoria d'aquestes, la fundació es diu igual que la companyia, diguem, la fundació
l'Ego o la Fundació Calvert és propietària de, igual que la Fundació La Caixa és propietària de CaixaBank, per ser precís, d'un 31,2% que he mirat aquest matí de CaixaBank juntament amb altres socis. Un estudi de la Universitat de Copenhagen va comparar en l'entorn danès, que és, ja ho he vist que és especialment ric en aquest tema, el comportament al llarg de 15 anys de les empreses propietats de fundacions i de les empreses propietats del mercat, podríem dir, o de la borsa, o que siguin cotitzades. Quan van mirar els indicadors, en diuen, de performance social, és a dir, qualitat de l'ocupació, compromís social, ja s'ho esperaven, però certament les propietats de les fundacions van sortir clarament millors. Jo diria, la sorpresa no, però la troballa important va ser que quan miraven els indicadors econòmics, en el llarg termini, insisteixo, perquè a vegades pot ser que en la curta estada no funcioni, però en períodes de sobre de 15 anys, la performance econòmica també era clarament millor en aquelles companyies propietats de fundacions. Bàsicament l'explicació que dona la Universitat de Copenhagen té a veure amb factors com l'estabilitat, la bona governança, la visió a llarg termini, que a vegades les estretors de la borsa de presentar l'informe trimestral igual no permet tant. Hi ha una tercera tendència, i aquí sí que acabaré l'enumeració de característiques de les fundacions a Europa, que té a veure una altra dimensió, que és de lo més global que net, anem a una cosa molt més local, que és el factor de les fundacions comunitàries, community foundations en diuen en anglès, jo crec que les estem traduint, no sé si encertadament, com a fundacions comunitàries. Aquí estem parlant de fundacions que el seu tema no és una missió concreta, sinó és un territori, i un territori petit. Estem parlant d'un barri, d'un municipi, en algun cas una comarca, però no més enllà d'això, i si és comarca ho és perquè és poc poblada i és aquesta referència. Estem parlant d'això. No s'especialitzen en un tema, s'especialitzen en tots els temes que siguin importants en aquell territori. I per tant intenta implicar a totes aquelles persones, empreses o fins i tot administracions que hi tinguin a veure amb aquell territori. A casa nostra tenim un exemple de fa dècades, no li havíem dit mai així, jo no ho havia sentit mai, però la Fundació Tot Raval té aquesta funció. Jo en aquell barri, els botiguers van ser els primers que van començar a interessar-se pel barri, però han fet coses de cultura, han fet coses efectivament socials, han fet coses de promoció del barri en el sentit més ampli. Això és aquest terreny. Més recentment, i permeteu que jo escombri també cap a casa, Raïmat Lleida és una fundació de recent creació que té aquest focus comunitari. Lleidatà, perdó, ho havia de dir, Jaume, perdó, que m'ho mires així. Voldria entrar ja en la part final de la meva intervenció parlant menys de les organitzacions i una mica més de les persones que hi ha darrere de les organitzacions. Podríem, si hem nomenat filantropia, vull centrar-me un moment en filàntrops i en filàntropes. Aquests darrers dies, mentre pensava la meva intervenció d'avui, he fet un petit experiment gens científic. Anava a trobar-me gent i preguntava quin nom d'un filàntrop té al cap. Ara podeu pensar, us dono 3 segons. El 90% de les respostes me donaven el mateix nom. És possible que coincideixi amb el vostre. Me deien Bill Gates, la persona més coneguda o els que tenim nosaltres de referència. Això em va fer recordar una característica molt concreta que diferencia la filantropia americana de l'europea. Als Estats Units sempre hi ha el lloc, el nom de la persona promotora, o gairebé sempre, davant, i a Europa pràcticament mai. Sempre hi ha un nom d'una organització i el filàntrop o la persona queda amagada. Sembla que som més poderosos, potser, els filàntrops europeus. Però és un fet, repasseu, ara us faré alguns exemples. Als Estats Units podríem parlar de la Bill Gates, també de Warren Buffett, que també va invertir en Bill Gates, però Bloomberg, Ford, Rockefeller, estem parlant de grans noms, de magnats, podríem dir, que també són grans fundacions. Però també fora dels Estats Units trobaríem gent menys coneguda, però ja em sé titat el gran promotor de la filantropia índia, o Li Ka-shing a la Xina, o potser més propers culturalment a nosaltres, Carlos Slim, a Mèxic i a tota Amèrica Llatina en el seu conjunt.
Però què en sabem dels noms dels filàntrops europeus? Jo crec que els hem de reivindicar, perdoneu, crec que els hem de reivindicar perquè també hi ha noms, hi ha noms d'organitzacions, però també hi ha noms. Jo he fet una llista sense voler ser exhaustiva, però us en presento, per exemple, Stephen Smith-Heine, un suís que va heredar el negoci del seu pare basat en l'amiant. L'amiant, poca broma. L'any 81 se'n va adonar que era contaminant i perjudicial per la salut i va tancar el negoci. Va tancar el negoci 20 anys abans que les autoritats prohibissin fabricar amiant. Per tant, se va anticipar una mica en el seu temps i va agafar els diners que va aconseguir d'aquella venda, que era una fortuna, i la va aplicar a una fundació que es diu Avina, que té molta presència a Amèrica Llatina i que bàsicament treballa temes ambientals. De fet, ell va ser el gran artífex que la cimera de Rio de Nacions Unides fos la primera cimera pel tema de medi ambient ja als anys 90, als principis dels anys 90. Un altre nom, Ingvar Kamprad. És possible que no ho soni, però és el fundador d'IKEA. En aquest cas és un suec i ara va morir fa molt poc, com he dit abans, IKEA. Avui és una fundació que és propietària només d'una companyia que es diu IKEA. Un altre, un alemany, per dir alguna cosa, Robert Bosch, també jo crec que és una marca prou coneguda, va ser un mecànic de formació, va esdevenir un gran emprenedor en els seus negocis, va ser el primer d'introduir 8 hores de treball diari a les seves fàbriques, inclús un any abans de la vaga de la Canadenca, que sabeu que la vaga de la Canadenca va permetre que Barcelona hi hagués el reconeixement de les 8 hores, en la seva fàbrica, no a tota Alemanya, en la seva fàbrica es treballava en 8 hores. I va ser un gran humanista, un liberal, europeista, ell va viure aquell primer terç del segle XX a Alemanya, que no devia ser fàcil ser europeista, i lluitador contra l'antisemitisme. Un altre, parlo dels germans Brenningheimer, se deien Clemens i August. Clemens i August van fundar una empresa que agafava les inicials dels dos, C i A, és possible que us soni, una empresa de roba que inicialment va néixer a Westfàlia, a Alemanya, però que té branques a Holanda i a Suïssa. Els seus promotors, la seva família avui és una dels principals promotors filantròpics i té fundacions molt properes a moltes entitats nostres com Porticus o Laudes. És possible que us sonin alguna d'elles. Podríem parlar de l'August Krok, fundador de Novo Nordisk, Kaluste Gulbenkian, fundador de Gulbenkian. Són noms que coneixem menys que els americans, però crec que hauríem de reconèixer. I a casa nostra, que n'hi ha també, jo crec que n'hi ha molts, i els hem de tornar a descobrir. I perdó, Eugeni, que em posi ara el terreny català, que és el teu, eh? Però a més, crec que a més, fins ara només us he dit noms de senyors, només. I ja, jo esperava que algun moment l'Eugeni em renyés. Doncs vaig a parlar d'algunes senyores. Fa molts tants anys, però Dorotea de Chopitea va ser la gran filàntropa d'aquesta ciutat i l'hem de reconèixer, no? Als inicis del segle XX va gastar la seva fortuna tant fins que va morir pràcticament sense recursos i va gastar la seva fortuna en educació i sanitat, una prioritat per a ella en aquell moment, promotora de Sant Joan de Déu, del primer hospital que estava aquí al costat, i promotor d'escoles de salesians, formació professional dels salesians, també dels jesuïtes, etc. Francesca Bonmeson, que tenim l'espai encara al carrer Sant Pere més alt, si no recordo malament, va ser una gran promotora de la cultura popular de dones en un moment, als inicis del segle XX, també una senyora. Més proper a la casa, Àngels Mateu, que venia filla de la família Mateu, els promotors de la Hispano-Suïssa, i que va ser la impulsora de l'Institut de la Dona que Treballa, que uns anys més tard s'incorporaria a l'obra social de la Caixa, l'Hospital de Santa Madrona, etc. I aquí he de seguir parlant de Francesc Moragues. He de parlar un moment de Francesc Moragues. Per mi, sens dubte, un dels grans visionaris de la filantropia a casa nostra. Ell va fundar la Caixa i va imaginar, primer, una estructura legal filantròpica. La Caixa era una fundació, a totes les caixes ho érem. I sobretot el que va imaginar és construir els fonaments d'un dels pilars de l'estat del benestar d'avui, que són les pensions. El seu producte, anys després, 8 anys després d'haver creat la Caixa, el van cridar des del govern de Madrid i li van dir ajuda'ns a crear l'Institut Nacional de Previsió Social, i així ho va fer. A canvi només va demanar una cosa, jo crec que també vol dir que era emprenedor una mica també, no? Que és, us passo tot el coneixement de les pensions perquè puguem engegar el sistema de pensions a Espanya, a canvi només us demano
que la Caixa serà el recaudador de les pensions d'Espanya per Catalunya, o sigui, Catalunya i Balears, el representant durant uns temps, allò va durar fins als anys 30, als anys 30 se va trencar tot, sabeu, el nostre país l'any 36 se trenca tot, també això, però la Caixa va ser el recaudador o l'intermediari del sistema públic de pensions pel territori de Catalunya i Balears. I ja que estic aquí, també he d'anomenar Pere Tarrés. I segurament un filàntrop molt especial, era un metge que va curar moltíssima gent de forma heroica al bàndol republicà de la guerra, però també després se va fer, a part de metge, se va fer capellà. Va ser el primer responsable de Càritas diocesana quan no es deia Càritas. Era un secretariat d'acció social, però realment va ser el que va posar les bases del que avui coneixem com Càritas, i a més va aconseguir que en aquest edifici que estic veient des d'aquí li cedissin, era una torre d'aquesta una mica aïllada, i va crear un dels primers hospitals per tuberculosos que va haver-hi a la ciutat, la clínica Mare de Déu de la Mercè, on ell va morir, o va voler morir de forma molt prematura perquè un càncer se'l va emportar molt, molt jove. Per tant, potser és una mica forçat titllar-lo de filàntrop, però jo avui aquí havia de reivindicar també la figura del beat Pere Tarrés. No vull acabar aquesta llista sense citar una altra persona, i no la cito jo, i diré-me que el llibre elaborat, editat fa un any, que es deia Filantropia i progreso, grandes filàntropos del segle XXI, el va elaborar Forbes, per tant no sóc jo, i situa l'única persona catalana que situa en aquest llibre, es diu Isidre Fainé. Curiosament, Manresà, com Pere Tarrés i Francesc Moragues, no sé què hi ha, però alguna cosa deu haver Manresa, no sé si hi ha algú de Manresa aquí, però tres que acabo de citar, tres manresans. I sens dubte, jo crec que el president Fainé és el gran arquitecte de la estructura corporativa que tenim avui, i que ha situat la Fundació La Caixa com una de les més potents d'Europa i al món. I així ho notem quan anem pel món, que ens miren l'estrella amb un... Què heu fet en aquest lloc de món on no estava previst que hi hagués una de les grans fundacions del món? Diguem, aquesta és una mica el que jo rebo quan me toca viatjar pel món posant l'estrella de Miró diguem, amb l'agenda internacional. Si tenim en compte, clarament avui és l'organització més potent, si mirem la part econòmica, més de 530 milions d'euros de pressupost aquest any i uns actius que s'acosten als 20.000 milions d'euros. No? Aquesta estructura ha de permetre continuar durant les properes dècades, espero que 100 anys almenys, la gran activitat filantròpica que va començar Francesc Moragues. Per tant, perdoneu, ara començo i acabaré ràpid el meu petit spot publicitari, acabaré ràpid, de veritat, però crec que també tenia molt sentit que us digués. La major part del nostre pressupost continua sent, i volem que sigui així, jo crec que és un compromís del patronat, orientat a activitats socials. Avui és un 60%, crec que és aquest l'enfoc a llarg termini que té la casa, i dedicarem més de 300 milions aquest any, i la resta del pressupost va a temes culturals, beques, salut i recerca. I justament en aquest darrer àmbit, salut i recerca, que és on me dedico jo ara, només un altre punt ràpid per dir-vos que m'estic dedicant, com també ho han dit abans, bàsicament m'estic tot el temps que tinc, i me'n faltaria, a la creació d'un nou institut de recerca biomèdica, en direm Caixa Research Institute, i que estarà ubicat al costat del Cosmo Caixa, on esperem que d'aquí 2 anys ja comenci a acollir investigadors per entendre millor la immunologia de les malalties. La immunologia, creiem, i així hem arribat a aquesta conclusió, que és una nova frontera del coneixement, i creiem que pot contribuir a trobar noves solucions més innovadores que les que tenim ara amb hàbits com el càncer, les infeccions, les malalties del cervell i fins i tot el metabolisme. És una gran iniciativa, i que per la seva complexitat i elevat cost, i començo a ser-ne molt conscient d'això que us dic, està a l'abast de molt poques institucions, i per això jo personalment ara em poso amb la posició de ciutadà d'aquest país, ciutadà de Barcelona. Crec que tenim molta sort de tenir una institució d'aquest estil a casa nostra que permeti apostar per una institució així i per un projecte d'aquest tipus. I acabo amb una intervenció que no sol fer, però que avui voldria fer, que és una referència una mica més personal. Fins ara era més institucional. Com ha comentat l'Eugen a l'inici, fent aquesta repassada agraïda del meu currículum,
porto més de 30 anys treballant en fundacions, diguem, aquesta és la, Persevero, diguem, primer Intermón, després Un Sol Món i ara la Fundació La Caixa. Jo no tinc cap mena de dubte, no tinc cap mena de dubte que una societat amb moltes fundacions, tal com també ens ha descrit l'Eugènia abans de la realitat catalana i també de l'europea, que us he dit jo, és una millor societat. I una societat amb menys fundacions és pitjor, és més pobra, és menys capaç. Aquest és el convenciment meu intern i que us ho tenia ganes de que ho entenguéssiu pel conjunt de la meva intervenció. Una societat amb fundacions, clarament per mi, és una societat millor. Us agraeixo molt sincerament tota l'atenció, heu estat molt atents tota l'estona. Moltes gràcies, de debò. Bé, ara toca el seu torn de preguntes. Hem comentat abans que, degut a l'afinitat de dedicacions entre qui ha presentat el ponent i el ponent, les preguntes seran obertes tant al ponent com a la presentadora. O sigui que, i llavors ja sabeu que el tràmit per demanar el torn de paraula és molt senzill, aixecar la mà, i un prec que reitero sempre, que recordeu que les intervencions són per fer preguntes, no per fer conferències. Moltes gràcies. Bona tarda, gràcies per la presentació que ens ha aclarit moltes coses. Jo voldria demanar, aviam si és possible, l'opinió que hi ha sobre la llei de mecenatge i filantropia. És una llei que, si no recordo malament, és del 2002 i tenim l'agravi comparatiu de que moltes autonomies espanyoles tenen llei pròpia i en aquí, entre junts i separats, no ens hem posat mai d'acord de tenir una llei d'una autonomia com la nostra. Hi ha un tema que és molt clar i és que els governs diuen que la filantropia i el mecenatge és finalment ell qui el paga. No, això hem de dir que no és una deducció que faci l'empresari o l'inversor o el donant, sinó que l'Estat el que deixa de percebre per filantropia s'estalvia de gastar-ho, com diuen ells, o invertir-ho, com diríem nosaltres, en cultura o el tercer sector. Llavors, hi ha aquest tema de la llei de filantropia, aviam quina opinió té el ponent de si en tindrem mai a Catalunya o si el mes que ve, que s'ha presentat el projecte de llei a Madrid, ens en sortirem entre tots. Gràcies. És una qüestió que et demano també que m'ajudis, però faig una primera valoració molt ràpida. En general jo diria que com menys es regula la filantropia, millor. Diguem, tot es pot espatllar, diguem, però aquesta, la meva opinió personal, que crec que no coincideix amb massa gent, però dit això, vull dir que el que necessitem és pocs impediments per actuar. Per tant, el que hauria de contemplar qualsevol llei, sigui de l'àmbit corresponent, és posar poques traves. Val? Un altre element, normalment es vinculen aquestes lleis a alguns aspectes d'avantatges fiscals. A mi, personalment, i ara insisteixo que no estic parlant de la situació més concreta d'aquí, que et deixaré, Eugènia, si m'ajudes, sinó en general, quan estem mirant aquest debat a nivell europeu, i us ho puc dir de veritat, no he descobert encara cap fundació que s'hagi creat per als avantatges fiscals. Molta gent em diu, bueno, munteu fundacions perquè teniu moltes avantatges fiscals. Jo, avui, importo uns quants anys ja, i busco, no n'he trobat cap mai, que la raó primera la trobo en el senyor Moragues, en la senyora Bonmoson, amb que una persona i una causa tira pel dret, és emprenedora i veu una necessitat. Aquesta és la raó per la que es crea la filantropia. Quan hi ha una persona o un grup de persones que aposten per una causa, aposten per un propòsit. Evidentment, un cop se fa, totes les avantatges són benvingudes,
però jo no posaria mai el carro davant, o com es diuen, el bou, el carro davant dels bous. És a dir, les avantatges d'aquest punt de vista, des d'aquest punt de vista, mai són la raó principal, és sempre una raó secundària. Ho dic de forma genèrica perquè potser per la part d'aquesta legislació més particular que jo conec menys, li deixo a l'Eugènia si em pot complementar. A veure, jo per complementar una mica el que s'ha dit, és veritat, la llei que hi ha actualment és completament obsoleta, ja no respon a la realitat que hi ha en aquests moments de les fundacions. Jo estic d'acord que més val no complicar masses lleis les coses, perquè aleshores ens perdem, i sí que és veritat que per als fundadors de les fundacions el tema de una llei que afavoreixi la filantropia no és mai un incentiu per crear la fundació, i que hi ha altres qüestions, però també és veritat que s'ha observat, jo per l'experiència que tinc, en països on en un moment donat es va donar un marc més favorable als incentius, com va ser en el cas de França, per exemple, va augmentar moltíssim les donacions que donaven particulars i empreses, perquè en definitiva a les administracions públiques, que el tema està, aquesta llei està sobre de la taula, i ha estat la reforma de la llei a sobre de la taula d'aquest govern, del govern anterior, de l'anterior a l'anterior, i sempre quan el ministre d'Economia de Torn deia, home, té tot el sentit del món, venia el Ministeri d'Hisenda i aquella proposta la posava a sota de tot de la pila de temes pendents, perquè eren menys, era menys impostos. I com tu dius, tens tota la raó, perquè això que deixen d'ingressar també després deixen de gastar-ho, perquè és una despesa que assumiran les fundacions. Per tant, i a més no oblidem que quan parlem de filantropia parlem de donants particulars, persones físiques que tenen una petita deducció, que és una de les coses que es proposava en un manifest que es va presentar en el mes d'octubre, crec que va ser, la Sara m'ajudaria, va ser el mes d'octubre, no? Al Congrés, un manifest de per què es pensava que s'havia d'actualitzar aquesta llei i s'havia d'incentivar aquestes donacions. Per exemple, els particulars tenen el sostre dels 150 euros que es poden deduir, no? I s'intentava que això posés una mica. Però no oblidem que els grans donants, moltes vegades en aquests casos, són empreses. I les empreses, és veritat que no augmentaran les donacions només perquè s'estalvien uns impostos. Però això no deixa de ser un element que afavoreix el que percebís en altres països.